aquí endavant, aquí endavant. Guapo, aquí endavant. Jo soc un manat, jo soc un manat. Soc un manat. No m'he ficat res, a mi m'han avisat, vull que facin així. Jo, així? Bé, començaran els dos. Els tres, començaran els tres, perdó. Però vull que l'acompanyi tothom. Roger, això apunta tu. I l'any que ve te'n recordarà.